Hola, el meu nom és Sabina Pastor Núñez, soc estudiant de pràcticum 1 de Psicologia Clínica i de la Salut a la UOC i a continuació vaig a fer la presentació de les pràctiques que he realitzat a l'Astartea, Gabinet de Psicologia, a la Ciutat de València. Bé, durant la presentació us donaré informació sobre la ubicació, característiques, professionals del centre, organigrama i funcions, àmbits en els que treballa el centre, el marc teòric i enfocament terapèutic d'aquest, competències a assolir i activitats efectuades per a tal fi. També parlaré sobre l'adequació del centre al pràcticum de la psicologia i de la salut. En referència a la ubicació del centre, Astarte, Gabinet de Psicologia, es troba ubicat a la ciutat de València, al carrer Hug de Montcada 3 Baix, prop del centre històric de la ciutat, amb fàcil accés des de diferents mitjans de transport públic, MT, metro, tramvia, el qual facilita l'accés dels usuaris que necessiten dels seus serveis. En referència a les característiques, Astarte Gabinet de Psicologia està formada per professionals experts i compromesos amb el seu treball, que desenvolupen les seues tasques de manera cooperativa i oberta a la innovació, oferint serveis en matèria de psicologia clínica, jurídica i formació. Respecte a la psicologia clínica, el principal és l'avaluació, diagnòstic i tractament de problemes psicològics, com la depressió, l'ansietat, trastorns alimentaris, teràpia de parella, conductes addictives, etc. En referència a la psicologia jurídica, el requeriment de judicials, pericials en processos de divorç, guarda i custòdia, conductes addictives, trastorns psicològics i violència de gènere. Respecte a la formació, a més de la formació de personal en pràctiques, s'efectuen cursos i tallers d'autoestima, habilitats socials, de relaxació i mindfulness. L'horari del centre és de matins de 9 a 1:30 i de vesprades de 3:30 a 9. Respecte a l'àmbit clínic, la població diana, l'edat mitja dels clients estaria entre 25 i 65 anys, amb prevalència de pacients del sexe femení. Els principals trastorns a tractar són trastorns de l'estat d'ànim, com episodi de depressió major, distímia, i trastorns d'ansietat, com trastorn d'ansietat generalitzada, atacs de pànic, TOC i trastorns de personalitat, entre altres. En referència als professionals del centre, Astarte està dirigit per dues professionals amb una àmplia experiència i currículum en el camp de la psicologia clínica, infantil, jurídica i formació. Així mateix tenim a Rosa Maria Soriano Redondo, sociodirectora, ara mateix la meva tutora externa de pràcticum. Aquesta és llicenciada en psicologia i criminologia per la Universitat de València, també és psicòloga especialista en psicologia clínica, especialista en psicoteràpia, té un diploma d'especialització en mediació i justícia penal i criminologia, és membre ordinari de la Divisió de Psicologia Jurídica del Col·legi Oficial de Psicòlegs de la Comunitat Valenciana, també es troba inscrita en el llistat oficial de psicòlegs forenses del COP i és membre de l'associació AVANT, tractant de drogodependències, i col·labora en AVAST, que és l'Associació Valenciana d'Apoyo al Superdotado i Talentoso. També tenim a Pilar Piera Tarazona, també sociodirectora, també és llicenciada en Psicologia per la Universitat de València, màster en Psicologia Clínica i Salut, inscrita en el llistat oficial de psicòlegs forenses del COP, membre de l'associació AVANT, al igual que Rosa, i col·laboració també en AVAST, Associació Valenciana de l'Apoyo al Superdotado i Talentoso. Respecte a l'organigrama i funcions, el centre, com podem veure, tant Rosa Maria Soriano Redondo com Pilar Piera, les seves funcions principals seran la d'atenció als clients, la de l'avaluació, diagnòstic i tractament, l'atenció als requeriments judicials com a psicòleg forense, tutorització externa de l'alumnat en pràctiques i la formació en cursos i tallers. En referència a les tasques assignades al personal de pràctiques, tenim la participació com a observadora en pericials, que constarà de l'observació de la valoració psicològica de l'usuari, diagnòstic i establiment del pla de tractament,
sessions individuals i al seu torn tenim l'oportunitat d'assistir als judicis que se'n deriven de les pericials en qualitat d'observadores. També tenim l'administració i correcció de proves diagnòstiques, també prèvia valoració de la tutora externa junta a l'equip de professionals, valoració diagnòstic i seguiment de casos, i la participació en tasques sobre millores de tractaments i o possibles projectes d'investigació o intervenció que surtin al llarg de l'estància. Referències a diferents àmbits de treball, Astarte Gabinet de Psicologia ofereix un ampli ventall de serveis en diferents camps de psicologia clínica, jurídica i de formació, com podem veure. En concret, en l'àmbit de la clínica, es dedica principalment a l'avaluació diagnòstic i tractament de trastorns psicològics com l'ansietat, pors i fòbies, agorafòbia, fòbia social i fòbies específiques, depressió, alteracions de l'estat d'ànim, trastorn bipolar, estrès posttraumàtic, trastorns de personalitat, conductes addictives, trastorns de la conducta alimentària com anorexia nerviosa i bulímia nerviosa, entre altres. En l'àmbit infantil, també l'avaluació diagnòstic i tractament de dificultats en el rendiment escolar, males notes, dèficit d'atenció, tristesa, apatia i desmotivació, excessiva inquietud, preocupació i o ansietat, pors, malsons i fòbies, ansietat per separació, control d'esfínters, desobediència, conducta reptadora i rebequeries, irritabilitat, gelosia, arrencades, freqüents d'agressió, dificultats en relacions amb els seus iguals, canvis importants en els hàbits de l'alimentació, dislexia i TDAH, conductes addictives i relacions de parella possessiva i o tempestuosa, entre altres. En l'àmbit jurídic, les principals funcions al centre serien la de l'avaluació i diagnòstic de les condicions psicològiques de les persones implicades en el procés judicial, la orientació i o assessorament com a expert als òrgans judicials en qüestions pròpies de la seva disciplina amb l'emissió d'informes pericials i posterior ratificació en judici oral, disseny i realització de programes individualitzats per a la prevenció, tractament, rehabilitació i integració de les persones implicades i proporcionar solucions negociades als conflictes jurídics, contribuir a pal·liar i prevenir el mal emocional, social i presentar una alternativa a la via legal on els implicats tenen un paper predominant. Els diferents àmbits en els que es treballa seria el dret de família, com per exemple la guàrdia i custòdia de menors, l'establiment de règims de visites, seguiment del mateix i adopció i tutela de menors. El dret civil, incapacitacions legals, capacitat testamentària i impugnació de testaments. I per últim, el dret penal, l'avaluació d'imputabilitat, trastorns psicopatològics, trastorns addictius, agressions sexuals, personalitat criminal i situacions de maltractament. També en l'àmbit de formació tenim la formació dirigida a professionals amb la col·laboració amb la Facultat de Psicologia de la Universitat de València, la tutorització externa de psicòlegs en els programes de pràcticum i pràctiques preprofessionals, la formació dirigida al públic en general, amb tallers d'habilitats o millora de determinats aspectes de la vida, i tallers i cursos de formació d'autoestima, tècniques de relaxació, maneig d'emocions, habilitats socials, assertivitat, control d'estrès, maneig d'ira i grup de pràctica de mindfulness en el que he tingut l'oportunitat de participar. En referència al marc teòric, les diferents activitats d'avaluació, diagnòstic i tractament realitzades al centre es recolzen en el marc teòric de la teoria cognitiu-conductual, altament compromesa amb el mètode científic experimental i amb la seva capacitat integradora, perquè les tècniques emprades al gabinet per les dues professionals compten amb una àmplia evidència científica. Algunes de les característiques de l'enfocament terapèutic emprat al centre i que s'estableixen en referència a la teràpia cognitiu-conductual serien tractaments de curta duració, dirigits cap a problemes i que requereix la col·laboració per part del pacient. És una teràpia adreçada als factors predisponents, desencadenants i de manteniment dels problemes. Tant el pacient com el terapeuta treballen de manera conjunta tractant d'identificar i resoldre les problemàtiques plantejades, posant èmfasi en l'empirisme i utilitzant tècniques amb una àmplia evidència científica. L'assignació de tasques i el procediment psicoeducacional promoguent l'autoajut i no limitant-se a l'entorn clínic.
Els objectius de la teràpia inclouen tant l'alleujament immediat de símptomes com l'adquisició de les habilitats necessàries que disminueixen el risc de recaigudes. Està orientada al present i la reflexió sobre el passat té com a única finalitat generar canvis en el present en prou d'una vida més plena i gratificant. Respondia en principi al principi esmentat, orientada cap als problemes actuals. En referència a les competències a assolir durant la pràctica, tenim la comunicació i presentació, el treball en equip, l'administració i correcció de proves, l'avaluació diagnòstic i la documentació i protocols. En referència a la comunicació i presentació, la principal competència a assolir seria el desenvolupament d'habilitats de comunicació i autopresentació necessàries per a la relació amb els usuaris i professionals. Activitats desenvolupades per a tal fi: atenció telefònica al centre, recepció de clients, explicació de qüestionaris abans de la seva administració i observacions pericials. Respecte al treball en equip, la principal competència a assolir seria aprendre a valorar el treball en equip i de cooperació amb altres professionals amb l'objecte d'abordar la intervenció des d'una perspectiva integradora. Activitats desenvolupades per a tal fi serien sessions clíniques amb tutors i companys del pràctic sobre casos reals del centre, amb el qüestionament de proves, de les proves, diagnòstic i propostes de tractament, així com de les tècniques adequades al cas. També, com a activitat important, està la distribució de tasques en els protocols de pericials. Respecte a la correcció de proves, la principal competència a assolir seria la de realitzar correctament l'administració i correcció de proves diagnòstiques emprades al centre. Alguns d'aquests serien l'inventari clínic multiaxial de Milon 3, l'inventari multifàsico de personalitat de Minnesota 2, inventari de pensament de cautela Uper, qüestionari de temores de Wolp, test autoevaluativo multifactorial de adaptación infantil TAMAI, qüestionari per a l'avaluació de adoptantes, cuidadores, tutores i mediadores CUIDA, inventari de situacions i resposta d'ansietat ISRA, qüestionari de 90 símptomes, test d'intel·ligència no verbal, TONI 2, inventari de depressió de Beck, BDI 2, qüestionari d'avaluació global d'estrès posttraumàtic EGEP, test de família, test de les cares, test de percepció de diferències revisado, inventari de depressió infantil CDI, entre altres. Activitats desenvolupades per a tal fi seria la correcció d'aquestes proves diagnòstiques en nens i adults per a nens i adults, la interpretació de resultats d'aquestes i l'administració de proves diagnòstiques en pericials. En referència a l'avaluació i diagnòstic, la principal competència a assolir és l'avaluació i diagnòstic de trastorns psicològics i les activitats desenvolupades per a tal fi són la proposta de diagnòstic, avaluació i tècniques d'intervenció sobre casos reals al centre amb el seguiment posterior del cas de forma paral·lela a tutora del practicum, i sessions clíniques amb tutores i companys de practicum sobre casos reals del centre. És a dir, a partir de la història d'un cas real, de la història completa, hem d'emetre un diagnòstic, una proposta de tractament i també hi ha un treball de qüestionament de les proves i de reflexió sobre les proves utilitzades, el diagnòstic i propostes de tractament i tècniques adequades per als diferents casos. En referència a la documentació i protocols, les principals competències a assolir serien aprendre a documentar-se per a donar solució a problemes específics de la pràctica professional quotidiana que la pràctica professional quotidiana planteja i conèixer els procediments de qualitat que l'equip de professionals desenvolupa amb l'objecte de la millora contínua dels tractaments. Activitats desenvolupades: l'estudi de protocols emprats a l'àmbit de la clínica, estudi de manuals corresponents a diferents proves diagnòstiques emprades, estudi d'expedients al centre sobre casos reals, estudi de protocols emprats a les pericials i requeriments judicials i recerca d'informació i documentació per a l'elaboració d'articles propis per al blog del centre. Bueno, alguns exemples de protocols utilitzats al centre serien, per exemple, el protocol inicial utilitzat a l'àmbit de la clínica, seria per exemple
En referència a la documentació, el full de consentiment, protecció de dades i la història clínica completa. En referència als qüestionaris i entrevistes, tenim l'entrevista personal, l'inventari de pensament de cautela i UPER, el qüestionari de morts de Wolf i l'inventari clínic multiaxial de Milhol 3, sempre adaptat al cas pressupost. Un altre exemple de protocol inicial emprat, per exemple, les pericials i requeriments judicials, seria, en referència a la documentació, el full de consentiment per als dos pares, la protecció de dades, la fitxa pericial dels dos pares, i referències, qüestionaris i entrevistes utilitzats, pues, l'entrevista pericial, l'entrevista pericial infantil a tots els fills, test i autoavaluació multifactorial d'adaptació infantil tamai per als fills, test de la família, també per als fills, i qüestionari per a l'avaluació d'adoptants, cuidadors, tutors i medidors cuida i inventari clínic multiaxial de Milhol 3 per als adults. En referència a l'adequació del centre practicum de la clínica de salut, considero que el centre Startea, Gabinet de Psicologia, ofereix múltiples oportunitats per tal d'aplicar i ampliar coneixements adquirits durant el grau, sobretot relatius a l'avaluació, diagnòstic i intervenció dels trastorns psicològics, tant en adults com en infants, i per tal de portar a terme una aproximació al rol de psicòleg en diferents àmbits en què es distribueixen les activitats del gabinet, com així ho estableixen les competències a assolir i les activitats portades a terme per a tal fi exposades en aquesta presentació, i que a més comporten un treball força important de recerca, anàlisi, revisió i ampliació dels coneixements adquirits a les assignatures del grau, permetent al mateix el creixement com a professional en el camp de la psicologia clínica i de la salut amb una visió integradora dels trastorns i problemàtica dels pacients. Només ens queda agrair a tots aquells que ho han fet possible, la meva tutora externa Rosa Soriano, també la seva companyera Pilar Piera, per obrir-me les portes dels seus coneixements, fruit de la seva àmplia experiència i treball diari, així com a la UOC i a Tania Estapé per demanar una reflexió sobre el propi aprenentatge i coneixement adquirit per mitjà de les diferents activitats plantejades. A tots, moltíssimes gràcies.